Una pila de formigues s'han posat a caminar. Van en fila, totes juntes, cap a dins del llibre, en blanc, per escriure cada pàgina, lletra a lletra, pas a pas. Hola, jo sóc en Marc Alabart, mestre d'Educació Infantil i Primària, especialitzat en biblioteques escolars i actualment plenament dedicat al món de la mediació lectora amb infants. I bé, jo us volia presentar aquest llibre d'aquí, el Pitxo Poemes i altres bèsties, un poemari escrit originalment en euskera per Leire Bilbao, amb les il·lustracions de Maite Mutuberria i que ens arriba en català gràcies a aquesta edició de Calandraca amb l'adaptació de Jaume Sobiran. Pitxo Poemes i altres bèsties és un poemari que recull gairebé una cinquantena de propostes poètiques i que estan distribuïdes en quatre capítols diferents. Poemes voladors, poemes d'aigua, poemes que repten i poemes rugents. I encara que cadascuna d'aquestes poesies és ben diferent, sí que és cert que jo crec que totes elles tenen una certa unitat. I és que totes elles juguen amb el so, juguen amb la sonoritat, i a més ens ofereixen una mirada molt concreta, molt particular, molt especial cap al món, cap a la realitat que ens envolta. Crec, de fet, que responen molt bé el títol, a Pitxo Poemes. I és que, només perquè estan protagonitzades per animals, la majoria d'elles, per aquestes bèsties, sinó perquè aquest to juganer que tenen, aquesta vivor, crec que casa molt bé amb el concepte de bitxo, de bestiola. Però és cert que cadascuna d'elles és diferent i que l'heterogeneïtat és sens dubte també una característica d'aquest poemari. Trobem poesies més curtes, poesies més llargues, poesies amb rima, sense rima. Trobem poesies que ens fan pensar, reflexionar, d'altres que ens fan riure, simplement. Llavors penso que també aquesta heterogeneïtat el que fa és que sigui un poemari molt ric i que ens permeti, amb els infants, doncs, aturar-nos en cadascuna de les poesies i veure realment, no?, què ens està dient, què ens vol dir, i sobretot com, també, no?, perquè hi trobem un gran nombre de recursos diferents, trobem diàlegs, onomatopeies, metàfores, concatenacions, aliteracions sonores, i és interessant fixar-nos, no?, en com funciona cadascuna d'aquestes poesies. Però, sens dubte, també és un gran poemari per simplement agafar el poema que sigui, no?, llegir-lo en veu alta, recitar-lo en veu alta i gaudir plegats, no?, de la lectura compartida. Això simplement també pot ser una de les possibilitats d'aquest recull de poemes. El fa especial també que, si ens fixem, podem trobar algunes connexions entre poesies. I és que trobarem alguns temes que es van repetint, com la nit, la lluna, no?, i temes i símbols que apareixen més d'una poesia i en els quals val la pena aturar-se. També personatges, per exemple, com el tauró, apareixen en més d'un poema, no?, i l'un a l'altre, doncs, es fan algunes picades d'ullet. Més enllà d'això, és molt interessant, sens dubte, també, poder-nos fixar en les il·lustracions. Maite Mutuberria ha creat un univers molt especial, també, amb aquest poemari, i podem fixar-nos en què ha decidit fer, si ha decidit reproduir algunes de les imatges que ja ens creen les poesies o fer també les seves pròpies interpretacions i fer les seves pròpies creacions al marge de cadascuna d'aquestes poesies. I un altre aspecte que ens ofereix aquest poemari és el fet de poder comparar aquesta adaptació de Jaume Sobirana amb l'edició castellana del Pitxo Poemes. I és que, com deia, ha fet una adaptació, i aquí ho posa, no?, adaptació, no traducció. Encara que ja la traducció per si sola sempre implica un cert procés creatiu, en aquest cas l'esforç creatiu de Jaume Sobirana, doncs, ha estat molt gran, no?, realment ha adaptat cadascun dels poemes. I encara que ha mantingut l'essència de cadascun d'ells, ha pres també els seus propis camins i expressius. Llavors pot ser molt interessant fer aquesta comparativa i penso que aquesta edició en català ens ofereix la possibilitat de fer-ho, doncs, amb l'edició en castellà. Per tant, veieu que el Pitxo Poemes és un poemari que no s'acaba mai, que ens ofereix moltes possibilitats, sobretot de mediació,
i per això espero que gaudiu de la seva lectura, i no només això, no? Sinó que gaudiu també de compartir-lo amb els infants, que penso que pot ser realment una experiència, doncs, inoblidable.